Bona tarda a totes i a tots. Bé, en primer lloc, hem de lamentar, denunciar i condemnar els tres feminicidis que s'han produït a l'Estat espanyol en les darreres 24 hores i refermar una vegada més que no serem en un país lliure, no podrem construir un nou país, no podrem assolir una veritable república fins que no erradiquem la violència masclista i totes les expressions del patriarcat en el nostre territori i en el nostre país. En segon lloc, també volem denunciar la nova acció repressiva de l'Estat sobre les joves d'Altsasu, la qual cosa, a poques hores de la formació del nou govern de Pedro Sánchez, indica que efectivament tot sovint els governs canvien, però no els règims. El govern està canviant, però la judicialització de la política i la politització de la justícia i la repressió continuen, insisteixo. Canvia el govern, però no canvia el règim. I en aquest sentit, volem fer també des d'aquí, des d'aquest faristol, alguna valoració sobre la moció de censura i sobre els seus resultats i sobre les primeres hores de la nova singladura del govern de Pedro Sánchez. Certament, molta gent ha sentit una certa alegria al veure com Rajoy i el seu govern queien, òbviament. També es pot experimentar una certa alegria pel fet de que aquest relleu es produeixi per costat del PSOE i no de Ciudadanos, però tanmateix és una alegria que dura poc, eh? És un respir que de seguida es converteix de nou en aquesta coneguda asfíxia o falta d'aire quan vas veient la composició del nou govern i les primeres declaracions o intencions que sorgeixen d'aquest govern de Pedro Sánchez. Això a nosaltres ens confirma en les percepcions i impressions que teníem ja prèvies a l'èxit de la moció de censura contra Rajoy a favor de Sánchez, que efectivament, sobretot i principalment, es tracta d'una gran operació de regeneració del règim, de blanqueig del règim del 78. Cau un partit pel seu desgast polític, sobretot afectat per la gravíssima corrupció que l'ha caracteritzat, el país més corrupte, el partit més corrupte d'Europa. Per cert, val a dir, el seu màxim representant, el seu president i president del govern, se'n va sense assumir cap responsabilitat i sense respondre públicament per les seves responsabilitats. Esperem que el més aviat possible el senyor Rajoy i el seu equip hagin de respondre públicament i a tots els nivells que es caiguin per les seves responsabilitats, no només en les males polítiques que han dut a terme, sinó també per la corrupció. Doncs bé, com us deia, entenem que sobretot es tracta d'una regeneració o d'un blanqueig del règim del 78. Un partit molt desgastat cau i és substituït o rellevat per un nou partit absolutament compromès amb les bases del règim. Per tant, nosaltres no tenim cap expectativa de que el govern del PSOE aporti cap novetat si del que volem parlar és d'autodeterminació i de república en el nostre país i si del que volem parlar és d'unes polítiques públiques, d'unes polítiques socials i econòmiques al servei de la classe treballadora. El govern del PSOE, de moment, sembla que seguirà absolutament compromès amb els pilars del règim del 78. Per tant, la unitat d'Espanya, per ells també està la unitat d'Espanya per sobre de la democràcia i també absolutament compromès amb les polítiques neoliberals de la Troika, com ja ens van demostrar els anteriors governs del PSOE. Per tant, qui tingui realment expectatives pel que fa a l'autodeterminació en el nostre país i pel que fa a unes noves polítiques que no obeeixin els mandats de la Troika, realment amb el PSOE ràpidament se li acabaran. I en aquest sentit volem fer un emplaçament i un repte a l'espai dels comuns i de Podemos. Ens preocupen, sincerament, ens inquieten molt les seves alegries o el seu relaxament en relació al suposat nou cicle polític
que s'obre amb el govern de Pedro Sánchez. Ho escoltàvem ara en les declaracions en aquest faristol de les seves portaveus, ho hem escoltat a Pablo Iglesias i ho hem escoltat a Ada Colau. Els volem recordar que el 15M és un fenomen que es produeix en ple govern del PSOE i que precisament aquell règim del 78 que l'Espai dels Comuns i de Podem afirma que vol destituir és un règim del 78 que en aquell moment estava representat pel PSOE. Per tant, nosaltres seguim emplaçant a l'Espai de Comuns i a l'Espai de Podem a que es comprometin novament amb la destitució del règim del 78, una destitució d'un règim que implica el conjunt dels seus actors polítics, de les seves institucions polítiques i de les seves portes giratòries. Per tant, els emplacem, insisteixo, en que començant pel territori català es comprometin amb la República, amb el projecte de la República Catalana, que és l'únic que realment pot impugnar i destituir el règim del 78 en tots els seus aspectes. Bé, demà, en el ple del Parlament, com vostès saben, tindrem ocasió de parlar del nou govern de la Generalitat, del govern Torra, però en tot cas, des d'aquest faristol, volem avançar que des del nostre punt de vista es tracta d'un govern que s'ha constituït per acatar la llei espanyola, per acatar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. Per tant, és un govern que des del nostre punt de vista s'allunya del mandat de l'1 d'octubre i del mandat del 21 de desembre, s'allunya de la voluntat popular expressada en el referèndum de l'1 d'octubre i en les eleccions del 21 de desembre, que era una voluntat clarament republicana i, per tant, de sobirania popular i de sobirania del Parlament per sobre de les decisions de les institucions espanyoles. És un govern que s'ha configurat acatant el marc judicopolític espanyol. És un govern autonòmic i autonomista que té com a propòsit desenvolupar plenament l'autonomia. És un govern que seguirà sent intervingut i és un govern absolutament compromès amb polítiques també neoliberals que fan impossible el creixement de la base social de l'independentisme i del republicanisme. La base social independentista només creixerà des de l'esquerra i en polítiques socials que modifiquin les condicions materials de vida de la majoria de la població de tal manera que el projecte de la República sigui una opció per la majoria, una opció millor que l'Estat o que l'autonomia. Per tant, que ningú digui que aquest és un govern del 70 o de la 70, perquè això no correspon a la realitat. Aquest no és un govern de 70, aquest és un govern autonòmic, és un govern de naturalesa neoliberal i, com vam dir, la CUP Crida Constituent treballarà des de l'oposició a l'Estat espanyol i des de l'oposició a l'autonomisme. Aquesta és la posició que la CUP ha afirmat que mantindrà i en aquests moments no veiem cap element material, tangible i verificable en les primeres passes del govern que ens indiqui que hem de canviar de posició. De moment el que veiem és un govern compromès amb el desenvolupament de l'autonomia i amb això, com ja hem dit a bastes vegades, no ens hi trobaran. Per acabar, nosaltres el que considerem és que l'única manera de sortir d'aquest atzucac, de sortir d'aquest bloqueig, no és pas esperant una negociació o un diàleg amb l'Estat espanyol, cosa que és absolutament impossible i impensable si realment volem parlar d'autodeterminació i de república, que ningú s'enganyi, que no s'enganyi, sisplau, a la població. No és possible un diàleg amb l'Estat espanyol que permeti una agenda en què es pugui parlar d'autodeterminació de república. No és possible una agenda de diàleg polític amb l'Estat espanyol on puguem parlar de sobiranies, de veritables sobiranies pel nostre país. Això és impossible, per tant, que ningú s'enganyi i que no s'enganyi, sisplau, ni un minut més a la població. L'única manera de sortir d'aquest atzucac és reprenent el cicle de mobilitzacions, que el moviment republicà, que el moviment independentista torni a ocupar el centre de l'escena política, que torni a sortir al carrer massivament i continuada, que es reprengui des dels ajuntaments i des de l'espai públic de tot el país un cicle continuat de desobediència civil no violenta i que això no només signifiqui una pressió davant l'Estat espanyol, sinó que signifiqui novament, una vegada més, com ja va ser en anys anteriors, una pressió sobre els partits independentistes que els obligui a retornar a una agenda de ruptura, a una agenda de ruptura democràtica amb l'Estat. Aquest és el nostre plantejament. Nosaltres intentarem treballar per això, des de dintre i des de fora
de les institucions, conscient de les limitacions que avui per avui té aquest Parlament, un Parlament amb un govern que vol obeir la Constitució i l'Estatut, un Parlament i un govern que, per tant, s'autolimiten en la seva capacitat de sobirania, i nosaltres el que intentarem és treballar, sobretot des del carrer, per superar aquest límit i ser, dins del Parlament, una altaveu d'aquelles veus que des de tot el país vulguin trencar amb aquest atzucac. Per últim, ara sí, prendrà la paraula la Natàlia Sánchez, perquè la CUP aquest dissabte va celebrar una assemblea de dones i volem compartir amb vosaltres el significat i resultats d'aquesta assemblea. Bé, merci. Bona tarda. Com ja ha explicat en Carles Riera i com també hem explicat dissabte passat, la CUP va celebrar la primera assemblea de dones de la CUP, una assemblea de caràcter no mixt, malgrat som una organització mixta, en què enteníem que dins del pla d'acció de lluita feminista que afecta tant de cares endins a nivell organitzatiu com de cares enfora per establir quines són les línies estratègiques polítiques que volem seguir, enteníem que havia de ser un espai no mixte. Per tant, celebrem que més de 200 dones militants i simpatitzants de la CUP participessin d'aquest espai, aquest espai de debat, un espai on es van compartir, com deia ara, i es van debatre i es van arribar a acords sobre les línies estratègiques a nivell polític que seguirà la CUP, tant pel que fa a la lluita municipalista, a la lluita també institucional a nivell del Parlament, com pel que fa també a les aliances i a la definició d'aliances amb el moviment feminista. Entenem que la prioritat de posar la vida al centre i el feminisme al centre de l'agenda política és una tasca ineludible i la CUP ens hi vam comprometre fruit en aquest marc de debat. I vam posar algunes qüestions sobre la taula, la necessitat de, en l'àmbit municipal, municipalitzar alguns serveis importantíssims on la privatització dels serveis afecta directament a la vida de les dones. També la necessitat de relacionar-nos i treballar conjuntament amb el moviment feminista de base arreu dels països catalans, entenent la seva tasca com una tasca i les seves línies polítiques com unes línies compartides des d'una pràctica diària d'aquest feminisme en la vida militant, en la vida quotidiana i en la vida política. Així mateix també vam debatre en aquest punt de partida que entenem que és la primera assemblea de dones de la CUP, a nivell intern, sobre quines eines ens dotàvem com a organització per garantir que la vida militant i la pràctica militant sigui una pràctica feminista, no només per a les dones, sinó també per als companys homes, i en aquest sentit també vam debatre sobre eines internes, protocols, per garantir que el feminisme i els espais segurs dins de l'organització siguin un fet. Celebrem l'èxit d'aquesta assemblea que vam celebrar dissabte passat al GER de Ribes. Entenem, repeteixo, que és una fita històrica per la CUP i per l'esquerra independentista haver-nos dotat d'un espai de molta participació i d'un espai no mixte i amb les conclusions a les quals arribem amb el ferm compromís per a l'organització de defensar, socialitzar i practicar el feminisme, com deia, el feminisme de classe, per lluitar en pro de l'emancipació i l'apoderament del conjunt de les dones i l'impugnació a la normalitat que empara i invisibilitza la violència diària contra les dones arreu dels països catalans i arreu del món, com hem vist lamentablement en els últims tres feminicidis que han tingut lloc a l'Estat espanyol. I aquest compromís és el que vam arribar i durant els propers mesos també irem explicar algunes de les línies estratègiques i també posant-les en pràctica, sense més. Si teniu alguna pregunta en general a tot? Sí, jo aquí tenia una pregunta i em agradaria saber més enllà de... Bueno, vostès explicaven que el govern ara mateix va com una via autonomista. M'agradaria saber també com veuen l'estratègia dels partits, tant de Junts per Catalunya com Esquerra. Uns parlen de via unilateral possiblement agafar, l'altre parlen de multilateral. Tots aquests nous conceptes que van sortint, no sé com els rebeu vosaltres. Ens els haurem d'estudiar, eh? I suposo que ens requerirà un cert temps perquè són absolutament polisèmics, ambivalents, i segurament són els típics conceptes que s'utilitzen quan no se sap ben bé de què es parla. Em temo. Em temo que són conceptes en aquests moments per guanyar temps, per tirar pilotes endavant,
etcètera, etcètera. Mirin, el problema principal amb el que ens podem trobar en aquests moments és en que vivim políticament amb la combinació de dos factors simultanis. Un, una certa radicalitat discursiva, una certa radicalitat verbal, fins i tot certs conflictes en l'ordre simbòlic, en l'ordre de les paraules entre uns i altres, no? I en aquest context que es puguin pronunciar paraules com unilateralitat, multilateralitat, etcètera, etcètera. Però que tot això no sigui més que l'embolcall que acompanya una pràctica absolutament autonomista, que no surti mai del marc de l'estricta legalitat constitucional i estatutària. Val? La nostra missió com a CUP Crida Constituent és denunciar això, és denunciar aquesta contradicció, aquesta diglòssia política, no? Del que es tracta és que de les paraules se'n facin fets, no? I que, per tant, aquesta radicalitat verbal i simbòlica es tradueixi, sobretot, en una materialització de la construcció pràctica, tangible, dia a dia de la República. I això passa per determinades i consecutives ruptures amb l'Estat, per determinades i consecutives desobediències al seu marc jurídico-polític per tal de crear noves realitats polítiques, noves institucions, etcètera, etcètera, que responguin a aquesta nova realitat republicana. El que no podem fer és apel·lar a l'1 d'octubre com a l'11 de setembre, com una data cada cop més llunyada, que està en el record i en el símbol, però que no es tradueix en un compromís en el temps. El que hem de fer és dibuixar un nou full de ruta per la ruptura i per la independència, que materialitzi moments concrets, praxis concretes de ruptura. Aquest és el nostre compromís com a CUP. Mirarem d'impulsar-ho des de fora de les institucions i mirarem d'impulsar-ho des de dins, amb la nostra pràctica i amb les nostres propostes. Però en aquests moments el que veiem és això, una certa frivolitat discursiva, però que no es tradueix en una pràctica. I això és el que hem de denunciar, perquè això és molt enganyós. És a dir, generar-li a la població una sensació de gosadia política a partir només de la verbalitat i dels símbols és enganyar-la. El que es tracta és de complir mandats i materialitzar-los. Aprofitant que parlem de símbols, què n'opineu de la proposta que ha fet el president del Parlament, Roger Torrent, als grups sobre la polèmica pels símbols a l'hemicicle? I també què n'opineu de les diferents visions o propostes que hagin fet els grups en la Junta de Portaveus d'aquest matí, del que s'hagi dit? Sí. Vaja, com saben, la CUP ha donat suport a la proposta del president del Parlament en el sentit que cada diputat i cada diputada en el seu escó pugui mostrar i expressar símbols. I que això inclogui també els escons dels consellers i les conselleres. Saben que aquest és un tema de polèmica i de controvèrsia i que no és motiu d'acord i de consens. La CUP s'hi participa en aquest sentit la proposta del president del Parlament en que efectivament els escons dels consellers i conselleres no quedin exclosos d'aquesta llibertat d'expressió. I també potser afegir que un matís significatiu que la CUP ha afegit a aquesta polèmica, sobre la qual saben que avui per avui encara no hi ha consens, és que aquesta llibertat d'expressió a nivell de símbols havia de també generar algunes exclusions. I concretament hem demanat que quedin exclosos símbols feixistes i neonazis, racistes i xenòfobs, i sexistes i homòfobs. Hem demanat que això quedi explícitament exclòs. És a dir, que l'expressió d'aquests símbols no formi part d'aquesta llibertat d'expressió. Però, com saben, en aquests moments no hi ha consens, no hi ha acord. Estem a l'espera d'una nova proposta del president del Parlament i d'un nou debat a la Junta de Portaveus. Molt bé. Alguna cosa més en castellà? No? Bien, comenzábamos nuestra valoración con un hecho aparentemente ajeno a lo que es la formación de un nuevo gobierno y a la presente moción de censura, y es la nueva acción represiva contra el grupo de Altsasu, ¿no? Y en este sentido queríamos señalar que a menudo los gobiernos cambian, pero los regímenes no.
y en estas primeras horas, en estos primeros días del supuesto cambio en el Estado español, constatamos cómo, independientemente de los cambios de gobierno, los regímenes continúan intactos. En este sentido, lógicamente, podemos ser sensibles al respiro, ¿no?, a la alegría que por unos momentos muchas personas, también en Cataluña, han sentido por la caída del gobierno de Rajoy, por el hecho también de que el relevo no se produzca por el lado de Ciudadanos, sino que se produzca por el lado del PSOE, pero desde nuestro punto de vista es un respiro y una alegría de muy poco recorrido, muy breve, porque a la vista está que los posicionamientos políticos que podemos constatar o intuir a la vista de lo que es la formación del gobierno respecto a los temas que nos importan políticamente, pues parece que no podemos tener muchas esperanzas de cambios reales. Un hecho concreto, los jóvenes de Altsasu, las jóvenes de Altsasu, que en estos momentos están sufriendo de forma cruel y totalmente injusta la represión aumentada ya por parte del Estado respecto a la que ya sufrían, y por otra parte, evidentemente, no podemos esperar buenas noticias del PSOE y de su gobierno en cuanto a todo aquello que sea autodeterminación en nuestro país y a todo aquello que sea superar las políticas neoliberales que el PSOE desde siempre ha obedecido en este sentido, y lamentablemente no esperamos buenas noticias ni para nuestra autodeterminación, ni para nuestra república, ni para los derechos sociales, económicos de nuestra población. Con lo cual, nuestra política sigue siendo de confrontación a este Estado, a este régimen del 78, le gobierne quien le gobierne, porque ante lo que estamos es sobre todo ante una regeneración del régimen del 78. El régimen, ese conglomerado de poderes fácticos, de poderes institucionales, de poderes económicos y políticos, ha dejado caer un partido para levantar otro y así regenerarse y blanquearse. Y es en este sentido, para terminar, que hemos lanzado un emplazamiento al espacio de los comunes y al espacio de Podemos para manifestar nuestra preocupación y nuestra inquietud por su relajamiento y por sus alegrías ante este nuevo gobierno. Les queremos recordar que el 15M se produce en pleno gobierno socialista y que el régimen del 78 que ellos se comprometían a destituir era precisamente un régimen que en aquel momento tenía la cara de un gobierno del PSOE. Nosotros les emplazamos a la coherencia y que, independientemente de cuál sea el partido en el gobierno, mientras no cambie el régimen, asuman que precisamente es ese régimen el que hay que impugnar y que eso solo se puede hacer desde el republicanismo. Y en este sentido, emplazamos a las fuerzas de izquierdas del Estado español, a los movimientos sociales en el Estado español, a lo que es toda la disidencia en el Estado español, realmente pues, a crear un frente común, a crear y a tejer lazos de solidaridad para conjuntamente derrumbar el régimen del 78, que en nuestro caso, además, implica poder materializar nuestra república, que por otra parte es nuestra mejor solidaridad con el republicanismo español. Sobre Rajoy, descanse en paz dentro de lo posible. Dudo que pueda gozar de mucha paz a corto plazo, teniendo en cuenta que se ha marchado sin responder los casos de corrupción, de sus malas políticas, de sus malas praxis políticas. Esperamos y deseamos que en el más corto plazo de tiempo posible Rajoy tenga que responder a todos los niveles de sus malas políticas, que tenga que responder ante la sociedad de sus malas políticas y tenga que responder también por el hecho de ser el presidente o el expresidente del partido más corrupto de toda Europa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sí? Ah. Sí, crec que és impossible. Per això hem dit que nosaltres confiança en el govern del PSOE no en tenim cap. A veure, escolti'm,
qui el que consideri que les nostres màximes aspiracions poden passar perquè el govern de l'Estat tregui el peu de l'accelerador des del punt de vista repressiu, o per parlar de recuperar amb el menor temps possible l'autonomia que teníem i en tot cas iniciar un debat sobre un possible indeterminat, incert procés de reforma de l'Estat de les autonomies, potser sí que pot tenir alguna esperança en aquest govern, però aquest no és el nostre projecte ni és el projecte de la majoria republicana independentista d'aquest país, sinó que li preguntin als més de 2 milions de persones que van sortir a votar independència el 21 de desembre i que van sortir a votar república al referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, òbviament, el que no podem admetre és que tota aquesta energia republicana, democràtica i independentista es manllevi per negociar molles. I, òbviament, els interlocutors que tenim al davant són interlocutors que fins i tot per les molles ho posaran difícil. El senyor Borrell és un defensor absolut i acèrrim de la unitat de la pàtria espanyola per sobre de qualsevol altra cosa. De moment estem veient un perfil que posa la unitat d'Espanya per sobre de la democràcia. I, per tant, nosaltres aquí haurem de seguir defensant la democràcia contra el règim del 78. Moltes gràcies. Adéu-siau.